Torna ara del grup parlamentari de Junts per Catalunya. És el torn de la senyora Aurora Madaula. Moltes gràcies. Gràcies, president. Membres de la mesa, senyors i senyores diputats, públic convidat, treballadores del Parlament, ciutadanes que ens segueixen a través dels mitjans, molt bona tarda. Aquesta d'avui és la meva primera intervenció en aquest Parlament com a diputada de Junts per Catalunya i ho faig amb l'honor i l'orgull de representar el poble de Catalunya, encara que m'hauria agradat fer-ho en unes condicions normals, on els meus companys que ara són a la presó i a l'exili estiguessin aquí. No puc començar aquesta intervenció tan propera al 1 de maig sense fer un reconeixement a la lluita sindical a favor dels treballadors que fan les organitzacions sindicals des de fa anys, ja siguin les que tenen una major representació, com la UGT, Comissions Obreres, ja siguin les que també tenen una gran implantació, com la Intersindical, la CNT, la CGT, els sindicats sectorials com l'USTEC, Unió de Pagesos, però permetin que remarqui el meu suport i la meva solidaritat, com també el del meu grup parlamentari Junts per Catalunya, amb les companyes de la Intersindical. Sindicat independentista que pateix una persecució judicial totalment injustificada i antidemocràtica per haver exercit el dret a vaga. Ens oposem totalment a aquesta persecució. El dret a vaga s'exerceix fent vaga. I les vagues del 3 d'octubre i el 8 de novembre eren legals i van reflectir el descontentament d'una part molt majoritària de Catalunya. Moltes gràcies a tots els sindicalistes perquè la vostra lluita és també la nostra. La ley assegura la subordinació de l'organització sindical al partit, ja que solo este puede comunicarle la disciplina, la unidad y el espíritu necesarios para que la economía nacional sirva a la política nacional. El estatuto de cada sindicato nacional será aprobado por el mando nacional del movimiento. Por decreto acordado en Consejo de Ministros, se reconocerá oficialmente la constitución de cada sindicato nacional. Això és el que deia en el seu preàmbul, la llei i l'article de la llei de bases de l'organització sindical d'un altre 6 de desembre, el funest 6 de desembre del 1940, mitjançant el qual s'establia quina havia de ser l'estructura i la finalitat de l'organització sindical espanyola, més ben coneguda com el sindicato vertical, franquista, que va eliminar el pluralisme sindicalista que a Catalunya ens havia estat robust i batallador des del segle XIX. El franquisme va implantar una ficció sindical regulada per una llei, ja ho veuen, el franquisme també tenia lleis i també tenia antifranquistes que es deixaven la pell per lluitar contra aquest franquisme, per lluitar per la democràcia. El sindicat vertical estava controlat pel govern i responia a les decisions que aquest disposava sobre la pretesa organització dels treballadors. Els explico això perquè m'agradaria saber si és això, retornar el control franquista dels sindicats, el que pretén el grup de Ciutadans en presentar aquesta proposta de resolució contra, i cito textualment, contra les cúpules de les entitats sindicals. Mirin, com vostès ja saben, les propostes de resolució que es presenten a la mesa del Parlament i com ja s'ha comentat, tenen com a objectiu impulsar l'acció política i de govern i és per això que s'adrecen al govern de la Generalitat o als ciutadans. La proposta que vostès presenten s'adreça a les cúpules d'unes organitzacions sindicals, cosa que és una incoherència com a proposta de resolució parlamentària perquè comporta una ingerència inacceptable en la lliure activitat de les organitzacions sindicals. Per tant, aquesta proposta de resolució vulnera el dret a la llibertat sindical i ja que aquesta proposta esmenta explícitament, i torno a citar, en manifestacions esmenta explícitament que aquestes organitzacions sindicals tenen una implicació en manifestacions i actes públics en favor de l'independentisme i contra de les resolucions judicials, demostra
que vostès tenen un baix coneixement del que és la democràcia, que comporta la llibertat d'expressió i de manifestació, a més de la llibertat de sindicar-se i de no fer-ho. Però vostès estan molt més acostumats a les porres que a les paperetes. Malgrat que, com els acabo de dir, aquesta seva proposta no té les característiques mínimes necessàries que defineixen els objectius d'aquesta mena de resolucions, el grup de Junts per Catalunya va acceptar que fos tramitada per la Mesa del Parlament perquè entenem que en aquest Parlament, seu de la sobirania nacional de Catalunya, seu de la sobirania del poble de Catalunya, s'hi pot parlar i debatre de tot, fins i tot del que considerem una agressió a la llibertat. I és que el Parlament de Catalunya ha de ser l'àgora on el debat democràtic d'idees i propostes no pugui ser vetat. Cap diputat o diputada hauria de ser perseguit judicialment per permetre el debat parlamentari, que és el que passarà la setmana que ve amb els nostres companys presents avui a l'hemicicle, els il·lustres senyor Lluís Guinó i Joan Josep Nuet, els quals hauran de declarar juntament amb la resta de membres de la mesa de la 11a legislatura perseguits pel govern espanyol davant del Tribunal Suprem. Des d'aquesta tribuna els vull transmetre la meva solidaritat per acabar amb la repressió. Diputats i diputades de Ciutadans, vostès presenten aquesta proposta de resolució repetint el mantra que a Catalunya hi ha divisió social, que ha provocat, i cito, un clima de confrontació propiciado per les fuerzas independentistes. A Catalunya no hi ha cap divisió social, almenys no la que vostès voldrien. A Catalunya no hi ha un Ulster, encara que haguéssim volgut que hi hagués aquest Ulster. A Catalunya hi ha divisió d'opinions i pluralitat política, com en totes les democràcies madures. La diversitat d'opinions és la garantia i l'essència de la democràcia, i així volem que continuï essent a Catalunya. Qui vol imposar un pensament únic són vostès. Nosaltres, que provenim de la tradició catalanista i democràtica, que ve a ser el mateix, volem una societat on tothom pugui opinar lliurement des del respecte a la diversitat, on ningú sigui perseguit per ser monàrquic i espanyolista, com vostès, o republicà independentista, com la majoria d'aquest Parlament. Volem un país on no s'assenyali ningú per anar a una manifestació al costat d'independentistes, que és el que vostès pretenen fer reprovant els sindicats. Afirmen vostès que existeix divisió i confrontació social. I més endavant, a la resolució, a la proposta de resolució, en canvi diuen que la pluralitat de la societat catalana està present als sindicats. I tant que és present. I per això l'autonomia sindical assegura el pluralisme amb l'elecció de les cúpules dels sindicats. Així funciona la democràcia. Deia Maria Aurèlia Capmany, una dona d'esquerres i catalanista, que ella posaria sempre com a símptoma més clar de l'exercici de la llibertat precisament això, no haver de mentir. I vostès menteixen sobre què està passant a Catalunya, als sindicats o a les escoles. Vostès no volen una societat lliure, plural i diversa. Pretenen una societat homogènia, de pensament únic, de formes regulades, controlades. Això és el que proposen tots els partits de la nova extrema dreta europea, encara que es transvesteixin de liberals. Els sindicats són plurals, i tant que ho són, com el pluralisme que inunda les fàbriques, les escoles i els mitjans de comunicació. I cal que sigui així per molts anys, sense que el Parlament hi intervingui, per respectar la normalitat democràtica i la diversitat. Els sindicats són, i vull remarcar-ho perquè ho són, perquè quedi clar, entitats privades que tenen tot el dret a escollir els seus representants de manera democràtica i decidir quines activitats organitzen i en quines manifestacions participen. Perquè el dret a manifestació és un dels principis bàsics de la democràcia, mitjançant el qual es protesta, es reclamen o es denuncien neguits de la societat. Vostès, diputades i diputats de Ciutadans, sempre afirmen que els preocupen els problemes reals de la ciutadania. Però el passat 8 de març, Ciutadans no va donar suport a la manifestació feminista ni a la vaga de dones. Aquesta setmana, Ciutadans tampoc no va participar en la manifestació del 1 de maig perquè els sindicats UGT i Comissions Obreres havien abraçat l'independentisme, cosa que no és certa. Han convocat una manifestació a favor de la llibertat dels presos polítics. Excuses de mal pagador. Vostès només van a les manifestacions que pretenen combatre l'independentisme. Llavors sí que no tenen cap problema en anar de la mà de comunistes espanyolistes.
Tampoc no els reca participar en manifestacions contra l'escola catalana o contra l'independentisme, al costat de partits neonazis i antics franquistes. Cadascú tria els aliats que vol. Cadascú té la tradició que té. De debò creuen que manifestar-se pels drets de les dones o pels drets de les treballadores i els treballadors divideix una societat i que fer-ho en contra de l'escola catalana, fer-ho en contra de l'escola catalana i assenyalar professors per Twitter promou la convivència i la diversitat ideològica? Em temo que saben quina és la resposta i acabo retornant al principi democràtic pel qual el grup parlamentari de Junts per Catalunya votarà en contra, ja els anuncio, de la seva proposta de resolució. La llibertat sindical és una de les formes d'acabar amb l'estat d'excepció permanent imposat pels antidemòcrates. És una qüestió de justícia, i no ho dic jo, és una cita de Josep Vidal, el vell i carismàtic sindicalista d'Unió de Pagesos, que també va ser diputat d'aquest Parlament, diputat socialista, i que tothom coneixia pel sobrenom de Pep Jai. Un estat d'excepció, acabo, president, un estat d'excepció que se suposa que va acabar amb la promulgació de la llei 11/1985, que va deixar enrere definitivament el sindicalisme vertical franquista. Moltes gràcies. És el torn ara per part del grup parlamentari